Continua parlant-se de la Fira de l'Olleria en tots els llocs, però no per el seu atractiu i la quantitat d'activitats i de públic que ha acollit este passat cap de setmana. El succés que els contàvem esta setmana a l'informatiu continua donant de què parlar, després que la matinada del dissabte al diumenge es produïra una agressió per part d'una família de firers hongaresos al públic que estava congregat al recinte firal i voltants. Vora 20 persones resultaven ferides i se'n detingueren 5. El dilluns, 2 van quedar en llibertat i els altres 3 dimarts. Ahir a la vesprada, al jutjat número 3 d'Ontinyent, es va realitzar un juí ràpid per una causa oberta de danys, lesions i baralla tumultuària. Cap a les 10 de la nit, després d'escoltar la jutgessa totes les parts implicades, va dictaminar sentència. Dels 5 detinguts, a un li han arxivat la causa. Als altres 4, cada un d'ells té una pena. El primer d'ells, 4 mesos de presó i 20 dies de multa per cada falta, a l'haver comès un delicte de lesions i 2 faltes per lesions. El segon acusat ha sigut acusat per un delicte de danys i se li ha condemnat a 4 mesos de multa. El tercer, per haver comès un delicte de danys i 3 faltes per lesions, deurà pagar 4 mesos de multa i 20 dies de multa per cada falta. Per últim, el quart acusat, per 4 faltes de lesions, deurà abonar una multa de 20 dies per cada falta comesa. Les multes són de 5 euros per dia multat. Els 4 acusats han acceptat la sentència que, a més, els prohibeix entrar al municipi de l'Olleria durant 2 anys. Els firers hongaresos han abandonat este migdia la població, després que ahir per part de la policia local se'ls notificara que tenien que abandonar el recinte firal. En la ment de moltes persones que van presenciar les agressions es quedarà eixa imatge i inclús alguns dels agredits necessitaran ajuda psicològica. Però per a altres que no van viure este moment recorden encara la massiva afluència de gent que va assistir a viure com cada any la Fira de l'Olleria, una fira que ompli els carrers del municipi de paradetes i atraccions per festejar esta celebració que té lloc des de fa segles.